Hola, bona tarda a totes i a tots, bona tarda a tothom. Avui estem aquí a Sant Pere de Riudebitlles, a l'excavació del celler del segle abans del XVII, potser o així, i estem amb la Sofia Aldeco, arqueòloga, directora d'aquesta, jo li dic excavació, que s'està realitzant, i també amb en Dani López, també és arqueòleg, i són de la cooperativa Arqueovitis. Escolta'm, això com ha sortit? Aviam. Bueno, doncs això surt arrel d'unes obres de millora del nucli antic de Sant Pere de Riudebitlles, quan van millorar les canalitzacions, no? Doncs es va fer un seguiment arqueològic i, bueno, i és un dels punts calents on van sortir restes arqueològiques. No? Tenim 3 punts. A la primera, a la Font de l'Obrador, l'altre aquí just davant de la casa dels marquesos de Llió i, bueno, i el tercer punt i el més interessant, doncs aquest d'aquí, que és les restes del celler prefiloxèric. Exacte, la importància d'això, no? De ser prefiloxèric, perquè heu trobat llavors. Sí, durant les excavacions s'han trobat pinyons d'oliva i també restes de llavors de raïm. El problema amb les llavors de raïm és que al ser orgàniques, és a dir, no estan carbonitzades, es conserven tal qual, doncs s'han de tractar amb molta cura perquè potser es desfan. Val? Llavors tenim la previsió, no?, de si encara s'excava una miqueta més, doncs, agafar mostres de terra més importants, no?, i anar traient amb cura aquestes llavors de raïm perquè, bueno, al cap i a la fi serien llavors de raïm prefiloxèriques, no?, i més informació que ens emportaríem de quin tipus de llavor de raïm tindríem abans de que la filoxera arribés aquí al terme de Sant Pere de Riudebitlles. La importància, doncs, d'això és històrica perquè podeu fer una recerca i amb aquesta recerca aconseguireu saber una mica en aquells temps prefiloxèrics, no? Com estaven les vids, no? Com estava el raïm aquí. Bueno, això si es fa després un anàlisi d'aquestes llavors de raïm, doncs sí, seria possible saber quina seria la situació d'aquests ceps que hi havia abans de la filoxera. Quin conjunt tenim aquí? Tenim un conjunt d'un cub i què més? Què més tenim? Tot el que trobem aquí és un conjunt d'un celler de cronologies aproximadament segle XVII, segle XIX, val? Però que encara no sabem ben bé quan arrenquen perquè no hem arribat a les fases més antigues del celler, no hem arribat a la fase de fundació. Llavors això, a mesura que es vagi fer més gran, doncs potser podrem determinar quan és que arrenca aquest celler. Això sí, l'amortització, quan es deixa de fer servir, és al segle XIX, concretament al 1884, que és quan aquest celler entra en subhasta, i és just abans de 3 anys abans, no?, de que es documenti la primera filoxera aquí al Penedès, que és el 87. Molt bé. Per tant, tenim les dates de quan acaba el celler, però estem en estudi de veure quan va començar, si va ser del segle XVII o així. Exacte. Molt bé. I aquesta excavació, per lo que veig, anirà cap a sota i cap al cantó, cap aquí, cap al garatge, amb la possibilitat de que, aviam, de sempre que ho puguem aconseguir, no? Exacte. La previsió més propera és que si en algun moment aquest garatge s'enderroca, doncs, evidentment, trobarem la continuació d'aquest celler, que seria l'important, no?, intentar documentar-lo en conjunt, perquè és un dels cellers que millor es conserven en tot el territori, no? És difícil trobar documentació d'altres cellers corresponents en aquestes cronologies i que es conservin també com aquest. Sempre es parla com de cubs aïllats, no? Però mai es parla d'un celler en conjunt amb tots aquests cubs al seu interior i per saber també el seu funcionament que tenia. Està en molt bon estat de conservació en realitat. Estem trobant més coses per aquesta zona, no? Més conjunts arqueològics. Què estem trobant? Sí, la veritat és que aquesta excavació aquí al nucli antic de Sant Pere de Riudebitlles només fa que descobrir-nos la punta d'un iceberg de tot un patrimoni arqueològic històric que hi ha al voltant del camí del riu, seguint tot el que és el riu i el vall de Mediona a Riudebitlles, perquè ara també recentment, i s'ha fet alguna nota ja de premsa, s'ha descobert també un jaciment d'època ibèrica de fa 2.000 anys, 2.200 anys a Torrelavit. Hi ha les restes també que estem trobant aquí a Sant Pere de Riudebitlles, que també a la primera fase vam poder identificar que hi havia restes romanes. Llavors, tot això explicaria molt bé a nivell de territori, és una recerca en curs,
però que explicaria la importància que té aquest riu i a l'entorn immediat com a zona habitable des de temps immemorials. Per això les restes que hem trobat d'època romana també, la primera intervenció, el celler que estem trobant ara aquí prefiloxèric al nucli de Sant Pere de Riudebitlles, connecta directament doncs, amb els jaciments també per explorar, que hi ha la muntanyeta, anant cap a Sant Quintí de Mediona, o a les Planes també, aquí a Sant Pere de Riudebitlles, els jaciments que hi ha a Torrelavit, i per tant una mica la nostra intenció, amb la nostra modèstia i mica en mica anar posant un granet de sorra a la història d'aquest territori, i és anar fent, igual que hi ha aquest camí del riu que connecta, no? Doncs, fins a Sant Sadurní Anoia, no? Les poblacions de Torrelavit, Sant Pere de Riudebitlles, Sant Quintí de Mediona, Sant Joan de Mediona, la Llacuna, doncs treure tota la part històrica, patrimonial, que està també lligada amb el món natural, i que l'existència d'aquest pas natural així de comunicacions, i que allà on hi ha hagut aigua sempre hi ha hagut vida, no? I això demostra que segurament els orígens de les poblacions actuals els hem de buscar en aquests jaciments arqueològics que esperem mica en mica anar descobrint, posant en solfa una mica per gaudi de tota la societat, que vingui a gaudir també del camí del riu, no? Una mica. Personalment el camí del riu m'encanta, el segueixo i feu molt bona feina. I per una persona com tu, una persona d'aquí, de Sant Pere, què ha representat això, trobar això aquí al mig del nucli urbà? Doncs la veritat que un a nivell personal com a persona dedicada, que dedica la seva vida a l'arqueologia, doncs la veritat és que no hi ha cap altra satisfacció que després del confinament vaig venir a viure aquí, a Sant Pere de Riudebitlles, hem pogut explorar amb els companys arqueovitis la història de Sant Pere i de l'entorn, i la veritat és que això no m'havia passat en altres puestos que havia anat a viure, i per tant a nivell personal i de satisfacció de poder fer la teva aportació i amb tot l'equip d'arqueovitis, amb tota la modèstia, no? D'intentar donar a conèixer aquesta història, doncs és més que satisfactori. Per exemple, aquí a Sant Pere de Riudebitlles, a banda d'aquestes restes d'aquest celler que té la seva importància, les restes romanes que hem trobat a la Font de l'Abeurador, i ara també amb els treballs de georradar, no? D'aquest escàner que mira el subsol que s'han fet aquí a la plaça i dintre de l'església, van sortint algunes restes que potser van apuntant això, no? Que potser Sant Pere de Riudebitlles, que ja té molta història, té 1.000 anys d'història, perquè està documentat gairebé a 1.100, però és que potser tot això té 1.000 anys més d'història, i tenim 2.000 anys d'història i arrenca en època romana o tardoromana, i per què no? On estaven els romans o tardoromans, abans sempre estaven els cíbers i la cultura ibèrica, no? Que seria la nostra com a especialitat, i que portem molts anys estudiant a la Font de la Canya i en altres jaciments, no? I tant de bo puguem algun dia demostrar científicament que aquesta vila no és mil·lenària, sinó és bimil·lenària, té 2.000 anys, no? I podem doncs, aportar aquest coneixement a tots els veïns i veïnes, i per tothom que ens visiti, que conegui que aquí hi ha molt de solera, no? Hi ha molt de pòsit posat, no només del vi, sinó a nivell històric. Doncs estem en un bon lloc, ja ho veig. Sant Pere de Riudebitlles és un bon lloc. Aleshores, això del georradar heu fet, i em sembla que també doncs, a la plaça de l'Església hi haurà tombes també, que són la teva especialitat, no? Bueno, amb el georradar el que va passar a la plaça de l'Església és que com que el sòl natural és argiles, no? Això dificulta a l'hora d'obtenir una mica de dades amb el georradar. Val? Llavors no ens surten ben marcades, val? Però com que els veïns sempre han dit no, és que quan han remogut aquest lloc o l'han aixecat sempre han sortit ossos, doncs, bueno, tenim aquest precedent, que és aquest boca a boca veïnal que sempre hi ha hagut, i ens hem de refiar d'això més que del georradar, perquè si són tombes excavades directament a l'argila, el georradar no ha pogut agafar aquestes dades. Tot i així sí que s'observen estructures, ja sigui a l'interior de l'església o altres estructures de la resta de la plaça, que sí que semblen ser estructures constructives, o fins i tot dins de l'església vasos funeraris d'enterraments anteriors que van haver-hi abans de les modificacions de l'església, que es va desplaçar a la façana i tot això. Pues ho anirem seguint, perquè continuareu. El bo és que tenim que mirar de fer nosaltres és de potenciar que es pugui continuar ampliant aquestes excavacions i anar introduint-nos més amb la història de Sant Pere, que, com heu dit, sembla que és bimil·lenària. I sí, per acabar, deixeu-me que un dels exemples
la implementació d'aquest coneixement que estem descobrint de Sant Pere a Riudebitlles a la societat i a l'activitat cultural del municipi és l'exemple del que fem avui, que és el Riu de Vins, que és la fira del vins de la Vall Mediona i Sant Pere a Riudebitlles, i, ostres, què millor que fer una copa de vi, no? Un tas de vi allà en el celler més antic que tenim descobert a Sant Pere a Riudebitlles, no? I llavors és una mica la connexió que sempre intentem de fer passat amb el present més immediat, no? I sobretot en clau de cultura de vi. Barrejar cultura i barrejar vi i celebrar-ho. Serà fabulós. Ens veiem després al vespre aquí a Riudevins. Gràcies a vosaltres i pel treball que feu. Moltes gràcies. Ona Bitlles, 107 FM. Escolta'ns a través d'internet per onabitlles.cat.